Benvingudes i benvinguts a l'acte nacional de la CUP Crida Constituent a les comarques del Camp de Tarragona. Moltes gràcies per ser avui aquí amb naltros. Aquesta no és una campanya electoral normal, perquè tampoc no són unes eleccions normals. A banda de ser unes eleccions imposades, la campanya està marcada per fets com els que estem veient a casa nostra, amb un desplegament militar sense precedents. Ens deuen voler atemorir, però no ho aconseguiran, perquè nosaltres hem pres la humil decisió de no retrocedir i seguir dempeus.